Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Avui, 23 d'abril, el cor de Girona batega a ritme de roses i llibres. La Rambla es transforma en un escenari vibrant on la literatura i els sentiments s'agafen de la mà. Amb un carrer ple de paradetes, firmes d'autors i una agenda plena d'activitats. Què significa per a vostès la Diada de Sant Jordi? Home, significa una diada preciosa, penso que és la Diada de Catalunya, i nosaltres que perteneixem voluntàries a l'Oncolliga, venir a vendre roses per ajudar els malalts de càncer és el que ens pillem tot el dia. El símbol avui és una diada entranyable per Catalunya i a més fem una bona feina. I estem molt contents de fer aquesta feina que fem. Molt bonic de la vostra part. Doncs, quin és el llibre més venut? El llibre més venut que hem tingut avui ja se'ns ha notat i era El d'amor i no de guerra. I quin seria un llibre que regalaries a una persona que estimes? Doncs regalaria aquest que es diu Un estiu per estar. Moltes gràcies. Anna Ribas. Avui estem amb l'Anna Ribas i li faré 3 preguntes. Bueno, primerament, quin llibre recomanaria per a aquest Sant Jordi? Quin llibre recomanaria per aquest Sant Jordi? Depèn de la persona. Un jove... Un jove. Potser un jove de la vostra edat. Doncs jo recomanaria un llibre de contes. Saps? Contes d'en Pere Calders, Vale, sí. que són fantàstics i són fàcils de llegir. No és una novel·la que és més llarga, que a vegades a un li costa més posar-s'hi, i pots triar el conte que tu vols. Llavors és literatura catalana molt bona i en Pere Calders és un autor allò molt consolidat. De moderns no en conec tants ara no se m'ha acut cap. Us serveix això que dic? Sí, està molt bé. Perfecte.